L'Estia Menor que ha comunicat que s'ha detectat un segon positiu per Covid-19 a un nou jugador de l'entitat de Vintalfa. El cas s'ha conegut després que les proves PCR practicades divendres a la plantilla, al personal del club i la junta directiva, arran del primer contagi conegut, donessin negatiu. Tanmateix, hores després, un jugador es va trobar malament, se li va repetir el test i va resultar positiu. El club ha informat de la situació, la federació i el Gijón, el pròxim rival als vuitens de final de la fase d'ascens. Segons la normativa, el partit de diumenge que ve es podria jugar fins i tot amb aquests dos positius.